Molt bon dia, senyor Cotinó. Durant la comissió hem tingut algunes informacions de fora que han sigut de gran interès. Entre elles, la missiva de Blasco cap a vostè, que és clara i evident. El senyor Blasco, en la carta que va enviar al diari El Mundo el dia 5 de novembre del 2016, poc després d'haver intervingut en aquesta comissió, el deixa a vostè en molt mal lloc. La carta, per si no l'ha llegida, començava aclarint que el senyor Blasco fou conseller de Benestar Social des de mitjans de l'any 2000 fins a meitat del 2003, que va concebre el model per acabar amb un dèficit de places, però que el seu model res té a veure amb el que va passar temps després. I el que va passar temps després és vostè mateix, senyor Cotinó. El senyor Blasco renega del model d'accessibilitat social i apunta a vostè directament i a la seva més que estreta relació amb Sàvia. I diu textualment que després d'ell deixar la Conselleria de Benestar Social se prostituyó el espíritu, la letra i el sentido político del concurso que yo propuse y que el modelo Cotinó de residencias no tiene nada que ver con el modelo aprobado en el 2001. Com valora vostè esta amenaça vellada que li fa el senyor Blasco? Vostè, quan era conseller de Benestar Social, en compareixença a la Comissió de Polítiques Socials del dia 26 de febrer del 2009, va dir que els favors que l'oposició li atribuïa a les empreses dels seus familiars les havia fet el senyor Blasco, no jo. Textualment, vostè va dir: jo no he adjudicat aquestes residències, jo no estava en el govern de la Generalitat quan aquestes residències es van adjudicar i jo he fet que es compliren els acords. Fals, senyor Cotinó, fals. Vostè sap que més enllà del plec inicial de les adjudicatàries inicials es van admetre altres residències que en principi no havien concursat, que Sàvia va acabar construint més residències de les licitades, que mai va donar un pas per fer complir els acords, ja que mai va executar el plec inicial que preveia la rescissió del contracte si no es feien les residències en el temps acordat i no es va complir i ni tan sols foren sancionades. Vostè sap que durant el seu pas es va fer un seguit d'ordres que, a més d'augmentar el nombre de places, el segon terç, també augmentava el preu plaça. En resum, la seva gestió fou que Sàvia va passar d'ingressar per places subvencionades d'11,2 milions d'euros en 2006 a 40,5 milions d'euros al 2009, quan vostè se'n va de la conselleria i el seu nebot ho qualifica de puta pena, macho. I per això, i per més coses que vostè sabrà, el senyor Blasco es desvincula ara de la seva gestió i diu que vostè va prostituir el model. L'insistisc. És la carta del senyor Blasco una amenaça velada cap a vostè? No valen compartir beneficis? Moltes gràcies.